aspiro a endalçar el comandament a distància. Malsons, veterans i colla actual, futur, passat i present, però tots per un mateix ideal. Volem Gràcia independent! Fa molt temps, a la nostra vila, el diable anava ben calent. A la meva iaia la deixava tranquil·la quan cremàvem l'Ajuntament. Ara demanem permisos, fins i tot per tirar-nos un pet, i resulta que els comerços no saben ni fotre un cartró dret. Per conservar la nostra cultura, ara ens toca posar dones, que serà per l'any vinent. Ens faran ser de minyones? Escolteu, comerciants i botiguers, si amb correfocs i tradicions us omplim la caixa de calés, per què em seguiu tocant els collons? Arribo a Barcelona buscant bon ambient. Arribo a Barcelona buscant bon ambient i en comptes de festa, això és una xarra. Als carrers no s'hi balla, només hi ha grallers. Senyores i senyors, ha arribat el papa. Aparteu les criatures, que ve la culla papal. L'hora i Déu a les altures i a la terra sense anal. La Sagrada Família es frena. Em pregunto què hagués passat. Si la toleradora no frena i els pilars hagués enfonsat. Qui és aquest cabró amb túnica? El posaré a la meva llista. La figura de Llucifer és única, jo de l'infern sóc el protagonista. Com cada any reivindiquem una gran festa major, amb aquesta proposta tan potent dels iaios de la Fundació. Tots birres només portem i el periquito hem de tancar. A les dues el jovent que fem i encara no és hora de fornicar. Com sempre, Perfect Amigo buscaràs i a Euro i Mig ens la veurem. L'economia submergida fomentaràs i les platges de llaunes ocuparem. No ens agraden els horaris. Ja n'hi ha prou de limitacions. Caldrà ser revolucionaris i tallar-vos els collons! El Guillem va de sobrat. El programa Espardella Pàquer. Només la fruita daurada ja ha tastat. Només li falta un bon bucaque. Ai, diablesa cachondilla, amb tantes lleis i prohibicions, em sembla ja la carretilla que m'exploten els collons. Prou d'excuses i xerrades, que a la massa li falta tempera, busca que es faci una mamada i a mi no em toquis més la pera. Els diables de la vella, de sexe anem ben sobrats. Us guanyem a tots amb bombos, espavileu, colles de matats! Ja no se'n parla del cas Palau, on són els camps, bigots i bitllets. Ho han cobert fent del 15M a un cacau, va ser hora que retornin els bitllets. Abans del Saura i ara en Puig, guaitant per la nostra seguretat. Si els veus, corre i fuig, no sigui cas que en surtis estomacat. I que s'ha fotut en aquest merder, els de sempre, banquers, polítics i borbons. Mestres i mestres del puto carrer, és que són tots una colla de cabrons! Sóc un parat molt indignat,
nació. Ha arribat l'alcalde d'Arties, amb responsabilitat d'una la ciutat. Des del balcó l'avorreixen els nostres cercaviles, el que li agrada és anar torrat. Colles de cultura, treballeu amb il·lusió, que el nou govern és una tortura per la vila, el poble i la nació. Dels polítics n'estem farts. Sempre riuen de la gent. Els resultats sempre estan pactats. Mai seré un venut convergent. Quan a dalt, a la muntanya, pobra gent, ja no passava, a la plaça de la Virreina, la reina la cremava! Quan la Mossos i la Urbana era l'única carrita blava, a la plaça de la Vila, la reina la cremava! Quan el gordito Marcilla encara es pentinava, a la plaça del Sol, quan el jove trabucaire, el trabuc,